no hi cabia ningú més. El Centre Cultural de Marata ha quedat petit per celebrar la fi de la Festa Major del Poble al ritme del Ball de l'Espolsada. Com ja és habitual, la dansa tradicional de Marata ha posat el punt final a uns dies d'intensa Festa Major al poble. L'últim dia de la Festa Major i fem el Ball de l'Espolsada. És el ball tradicional, la dansa de Marata, que ja fa uns 9-10 anys que, a més, al darrere, al final acabem amb el vals del Pericó. El Pericó era una dansa que en època antiga doncs, tocava doncs, l'orquestra, el deixar, passar d'orquestra a copla doncs, es va deixar de fer, i llavors va ser doncs, això, fa uns 10 anys, 9 anys, gràcies als germans Manyosa, en Tomàs Manyosa, que és el qui en dirigeix la copla, són estudiosos de les danses tradicionals, doncs, van recuperar, van fer un llibre i tot, i van arranjar doncs, aquestes partitures perquè poguessin continuar tocant-les en copla. Els més grans asseguts i els més joves entregats a la música inconfusible de l'Espolsada, una tonada amb què s'identifiquen generacions de maratencs. I és que l'Espolsada aconsegueix una de les coses més difícils d'aconseguir durant la Festa Major, aplegar totes les edats i fer-les participar en una mateixa activitat. Bueno, anem prenent el relleu. Aquest any intentem que una altra parella doncs, obri, sempre havia sigut més o menys la mateixa parella i ara intentem, l'any passat va ser una parella doncs, de casar i aquest any doncs, anem buscant una mica... anar fent un seguit, un, ara un altre... Bueno, una mica participi tothom, però hi participa tothom. Com ja és tradició, les danses les han posat els maratencs, però la música ha anat a càrrec de la cobla genisenca, que ja fa anys que no falta la cita més tradicional de la Festa Major de Marata.